Avui el Joan va fer una petita fallida, perquè normalment quan venim aquí per fer la pel·lícula de la presentació dels conferenciants, doncs sembla que el Joan i el Joan dice sense gaire, que si no sé què i tal, es fa una mica la macieta més tard. I avui no tinc el Joan, però dic, mira, el Joan parlarà molt, les coses penseu, no sé què, que ara no està aquí. I després una cosa que fa molta il·lusió, encara que han faltat uns quants anys, però no tants. He tingut l'exposició del 20è aniversari de la Coral Crescendo. La secció de fotografia porta ja 8 anys. I a més, amb els assistents i els que esteu dins de la secció i tal, no crec que sigui una secció que diguis això va menys. No, em sembla que cada vegada va més, cada vegada hi ha molta més participació vostra, cada vegada hi ha molta més interacció amb els conferenciants, com a les sortides, com a tot. Amb la qual cosa estic seguríssim que d'aquí poc arribarem als 10, als 15, als 20 i les persones que feu una exposició d'així doncs déu-n'hi-do. Avui el conferenciant és el Joan, amb el qual estarà tot el rato al Parlament, no es parlaré de res, perquè és ell. És la segona part d'una conferència que ja va iniciar anteriorment per la conferència que tenia Anna. A mi algunes imatges que poden tenir la sensibilitat d'avui, però això ja ho trobareu. I no cal que digui res més perquè amb el Joan ja ens ho passarem bé. Com sempre també aprendrem i moltes gràcies per venir. Esteu sensibilitats a aquesta casa i faré aquesta casa sense posar-se a les menters. Això també ho teniu que tenir molt clar. Si el teniu per cosa que no hi ha presència, el teniu és amor. No sembla que això no és així, que ja passant amb els concerts, amb els actes, conferències, presentacions, exposicions i tot. Gràcies per venir i us presento el Joan Valentí, que està aquí. I us presento Bueno, doncs gràcies per... Cal el micro? Cal el micro? O no? No. Caldrà, Ramon? Per mi millor, però... Bueno, veig què fem? Fem un tiro amb aquest? Sí, millor així? Sí. Vale. Mirarem què, si no... L'assistència dels itineradors... Primer, agrair a totes les persones que heu vingut aquí. En principi, una tarda de divendres, amb una mica de fresqueta, doncs podíem estar en un altre lloc i he vingut aquí a passar una estona. Crec que serà una estona, crec que com a mínim passarà ràpid. Jo tinc més o menys pensat que serà una horeta, aproximadament, però soc capaç, us ho dic, de fer-ho en 25 minuts, per la qual intentarem passar-ho el millor possible. Una coseta, avui també l'exposició que teníem com a sessió de fotografia Llum i Lletres de Sant Feliu, doncs avui finalitza. O sigui, una exposició que va començar, crec que va ser el juliol aquí, que va estar 2 o 3 setmanes, la primera exposició conjunta que vam fer i la primera exposició que surt de l'Ateneu com a sessió de fotografia que va a la nostra biblioteca, doncs avui és el darrer dia. Hola, Bernat. Què tal? Després, els agraïments, començo primer a l'Ateneu Sant Filomén per la confiança que ens dona, per tot el suport que ens dona com a secció i a mi personalment que ja em va donar l'oportunitat de començar un seguit allà 10 anys, per la qual agraeixo moltíssim el seu suport.
la seva junta directiva del Departament de Comunicació i del Departament d'Activitats de l'Ateneu. A la secció de fotògraf de l'Ateneu, efectivament, a la part organitzativa, que s'ha fet una feinada brutal perquè demà puguem fer el sopar de Nadal, que el fem demà. A l'hora de 40 persones gaudirem d'un sopar, crec que serà una passada, però s'han fet una feinada increïble, i tant en la part organitzativa i la part de comunicació. Ja sabeu que tot el que veieu per Instagram, tot el que veieu per diferents puestos. Tot el... clar. Ja no pot donar mitjor la cosa, o sigui, ara hem d'anar cap amunt directament. Jo aquí fent una escabirota amb el micro, clar que em sento, entre que no oigo i estic com estic, això ja és la leche. Bueno, siempre pot anar mitjor. I no, ara que dir, siempre pot dir peor, no passa res, clar que no mitjor. Bueno, secció de la part organitzativa i la part de comunicació, a vosaltres els assistents per començar, que temps, a veure si no sigui molt ràpid. I avui, permeteu-me, faré una part, no? Avui és l'últim dia que una persona important d'aquí de l'Ateneu estarà aquí treballant amb nosaltres, col·laborant, que és l'Aleix. Aquí del Doc Calla com un professional, és l'últim dia per raons que són, doncs, hem estat compartint, ens han donat un suport increïble, hem compartit moltes hores de feina, recordo el dia que vam anar a casa amb el Marc, recordo com vam estar, vull dir, Aleix, gràcies per tot, i jo sé que on aniràs, tu pots fer el que vulguis, com vulguis, de la manera que vulguis. L'únic que demano és que on vagis, que no et deixin marxar. I ja està, vale? Per la qual un aplaudiment a Aleix. Començarem i començo ja perquè aquesta xerrada anirà una miqueta de veritat i mentira. Veritat i mentira, perquè aquesta fotografia és veritat i mentira. Quasi més mentira que veritat. Aquí tindrem una miqueta de tot. I començo per un decàleg. Ja començo per la primera mentira, perquè no serà un decàleg, seran 9 manaments. 9 manaments que va fer el senyor Herbert Herwig. Jo he ficat una miqueta de mà, jo i tots els fotògrafs del món he ficat una miqueta de mà en aquest decàleg i ja dic que són 9, només, però quan ja comencem mentint d'una manera ferma. El primer, que seria la seva frase, i jo els tallers tant insisteixo, no? La fotografia és saber trobar alguna cosa interessant en llocs corrents. Té poc a veure amb allò que veus, sinó amb la manera com ho veus. Això crec que és primordial dins de la fotografia. Trobar coses, no sé, de paraula ordinàries, trobar coses excel·lents a coses ordinaris, crec que és el fet que nosaltres com a fotògrafs podem assolir. I trobo que amb els tallers, fora de la tècnica i a la secció, fora de la tècnica fotogràfica, el que intentem és començar a mirar d'una altra manera, no? Llavors estem totalment d'acord amb aquest posicionament del Herwig. Comença tenint l'atenció importantíssima. Sense atenció ens perdem. Vull dir, no podem... Sí que està bé sortir a badar. Sortim al carrer i badem, però en el moment que trobem una foto prestem tota l'atenció i tota la intenció d'aquesta fotografia. No pensis massa. Només fes-ho. Ja hem tirat 50.000 vegades, tenim la càmera, tenim el mòbil, no pensis, si no és la foto, tira-la. Fes-la. Ja ho veurem després. Segur que algú vindrà i dirà no, això s'ha d'enquadrar, això no pot... Tu fes la foto. A temps de dir que no t'agrada avui, igual demà sí, estàs. L'art de càrrec seria no captura, i captura l'emoció, i aquí és una de les parts més complicades. Com capturem l'emoció? Moltes vegades amb fotògrafs molt tècnics parlem d'això, de com podem emocionar. Hosti, l'emoció és innata, i l'emoció la porta cadascú. L'emoció la podem tenir si tu tens emoció. L'art ho pots valorar si tens art dintre. La bellesa la pots apreciar si tu tens bellesa dintre. Tu no pots emocionar-te si no ets emocional. El que passa és que de vegades un fotògraf vol emocionar i l'altra persona no està en el moment d'aquesta emoció. Però això no significa que una altra persona pugui emocionar-se en aquella foto. Més endavant parlarem d'això, una miqueta
del per què alguns s'emocionen amb una foto, de per què alguns una fotografia és interessant o li crida l'atenció i per què d'altres no directament. Canvia de direcció, i tant. No sempre hem d'anar cap endavant, sempre endavant. No, a vegades hem de parar i hem de seure, i hem de no mirar més enrere, i no mirar més a la dreta, i no mirar més a l'esquerra, i agafar perspectiva. I de vegades, inclús no tirar. Vull dir, canviar de direcció ens aporta noves vies, nous escenaris, i segur, estic convençut que de vegades canviar de direcció és positiu. Moltes vegades podem equivocar, però poder decidir que jo en aquest moment canvi de direcció, trobo meravellós. Ser curiós, o sigui, aquesta curiositat que tenim, no? Jo de que, ostres, moltes vegades comento, jo veig una companya meva que s'ha fet fotos i jo sé que capta la llum que fa unes fotos i mires, jo no veig aquella foto, i vas a posar d'ell i miro, hòstia, jo no la veig. I continuo mirant i continuo sense veure, però ja m'ho fa foto. I dic, suposo que a casa, quan la posi, la veuré i continuo sense veure-la. Llavors aquella sobre m'ensenya la seva foto, que deia, què fotoni? Bueno, la curiositat, aquesta curiositat innata que tenim per averiguar coses. I a més, de poder equivocar-nos. Errant l'Institut, per la qual, si ens equivoquem, encetem. I molts dels invents del món, moltes vegades quan hem avançat ha sigut per un error. Pitjor error, d'acord? Bé, ser conscient, va una mica amb l'atenció. Hem de ser conscients en tot moment, quan surts a fer fotografia, quan surts ja no a la vida directament, ser conscient del que estàs fent i posar tota la teva ànima en el que fas. Si és en aquest cas fotografia, agafes la càmera i només tens la mirada per fer aquella foto, no? Allò que deia el Fujimoto, que posava tot el cos a l'ordre de la càmera, que tot el cos en aquell moment estava disparant, mente, cuerpo i alma, ¿vale? Ostres, aquesta costa més, perquè diu que és ser empàtic. Jo no soc empàtic, soc social. Una persona social no pot ser empàtica, per la qual ser empàtic significa l'empatia aquella, no? Aquella empatia de poder involucrar-te amb la gent, de ser ben rebut, de no passar tal. Admiro molt aquesta virtut de ser empàtic, veritablement, perquè és dels que a mi més em costa. Ser educat, hem de ser educats, sempre hem de ser educats. I hem de saber que hi ha línies que no podem passar. I hem de saber que hem de respectar. I que no perquè portem una càmera i portem un objectiu, tot vale, no vale tot. Llavors, la nostra educació, els nostres pares, els nostres companys, a la feina, ens han educat. I sempre hem anat educant dia a dia. Per la qual, si som educats, segur que les nostres fotos també seran educades i seran també més apreciades. Un no per una foto que ha passat una línia és un no que ha durat 5 segons. Un no per una foto que ha sigut educada amb respecte durarà tota la vida. I, finalment, el repentojo. Ja hem dit no hi ha 10, palabra de Herwig, per la qual tenim un petit de cara mentider sobre el que per mi és una base a nivell de fotografia. I ara començaria a parlar, si jo no puc amb el micro i això tenia que portar l'altre. Vale. Bueno, no és el cartell, no? Algú ha vist el cartell aquest? No, sí. Doncs vaig a posar un petit tall, no passa res, no passa nada. Sabéis que soy consciente que no entre cositas, no, directament, per lo qual
Ja sabeu de què va, ja sabeu una mica com va, sabeu que s'ha de la vida, ve pel mig... Fins aquí, no? Fins aquí en un principi. Buñuel va reconèixer que l'home descobrir la navalla era una idea de Dalí, una navalla seccionant l'ull d'una dona. Es creu que l'escena del pròleg perquè aquesta escena no entrava dintre de la pel·lícula. És un pròleg que es van inventar després d'una vegada feta la pel·lícula. I una de les llegendes que estan aquí diuen que està inspirada una miqueta amb Lorca. Lorca, que té Nocturnos de la ventana, es sentia: asomo la cabeza por la ventana y veo como quiere cortarla la cuchilla del viento. A partir d'aquests versos de Lorca, diu que Dalí es va inspirar i li va comentar a Luisito, que van tenir que allò consumar una mica subidito i tal, com podien fer això. El de Calanda reconeix que l'ull aquest que rebenta era un ull de vaca, que feia ser gran, no? I va justificar tallar l'ull com un somni propi. O sigui, un dia ja queden els versos, un altre que era un somni propi, jo dic que quan dos quells s'ajunten en una part creativa i artística, doncs seré el que seré. Sí que és una escena surrealista i dintre d'aquesta escena està triada, ja sap que aquesta estadística tampoc hi ha gaire, però seria la que està triada com la més impactant dintre de la història del cine. La primera seria aquesta, segueix Alien, l'octavo pasajero, quan surt aquell bitxo, no? Dels Blades del John Hart, seria la segona. La tercera seria Exorcista, mira lo que hace la guapa de tu hija, no? Jo sortia de veure així, seria la tercera, la Linda Blair, i a partir d'aquí entrava Psicosis amb el Ganivet, entrava el Norman Bates, el Resplendor, la Taronja Mecànica, el Padrí, Seven i el Caçador. Dintre d'aquestes, per mi tot és top, ja sabeu com som, tot és top i estaria dintre d'aquelles pel·lícules que han marcat una miqueta la meva manera de veure vida. A partir d'aquí hi ha interpretacions sobre aquesta imatge que han marcat a moltes generacions. Vull dir, ja quan heu vist el cartell hi ha gent que m'ha dit que, ostres, no devia altra cosa més. Tant sí, tenia la lluna de Lumière, sí? La recordeu, la lluna clavada amb el coet allà a l'ull, però dic, ostres, si hem de cridar mica d'atenció, una miqueta de sacrifici, no? Llavors, a partir d'aquí, vamos a ver si lo hago bien. Uy, ¿se ha ido? Oh, tinc una foto. I aquesta fotografia és una interpretació, li va posar un nom. Espera que tinc aquí l'autor. Tenim el Josep Albert Estudiant, si coneixeu el Supercentro, si no coneixeu el Supercentro, si el coneixeu el de Josep Albert. Aviam, explica'm això, perquè, perdoneu, aquesta fotografia va sortir d'un repte de l'amic Julio, no sé si algú coneix el Julio Juliola, sí, que va ser com un dia d'una alegoria d'anarquia total amb fotògrafs directament, va fer un repte, va demanar que haguessin mirades, ojos i mirades, i el Josep Albert, que sabem ja com és, ei, que jo he cantat, vull dir que no està bé, no sé que sea, no, va interpretar, i a mi em va captivar directament, doncs aquesta interpretació directament de la pel·lícula del Luis Buñuel i el Salvador Dalí. I ara explica'm tu... Bueno, com diu en Joan, l'exercici era parlar de mirades, sobre l'ull,
i similar. I donar-li una vessant bastant personal, allò que hi hagués sentiment, no? I aquí hi ha un sentiment negatiu o d'angoixa o de fàstic, o el que vulgueu sentir. L'escena que et tallien a l'ull em va impactar, només de veure ja em va fer mal. Aleshores la idea era transmetre això a l'observador, o sigui, el que està mirant la fotografia. Com ho faig? Home, doncs hi poso la navalla d'afectar, evidentment, moderna, perquè l'antiga jo ja no en tinc d'aquestes, li poso la taca negra de ketchup, vermella de ketchup, i perquè ressalti, i hi poso una ullera de forma que siguis tu la persona que està mirant, sigui el teu ull que està veient la fotografia i en certa manera rebi el mal de tallar-te, no? És la impressió que jo buscava en aquesta fotografia. No sé si ho vaig aconseguir o no, però sí que jo la imatge aquesta a mi em va impactar moltíssim i encara m'impacta, no? Això és el que hi ha en aquesta foto, no hi ha res més. Com desenvolupes tu? Com fas fotografia? Fas un petit projecte. Com desenvolupes tu aquest projecte? Vull dir, com planteges la feina? Et ve al cap o tu ja et marques? Perquè les teves fotografies porten un recorregut brutal. De fet, sé que estàs en un projecte que estem esperant que vingui al Raúl Villamont i que després d'aquest projecte jo ja et demano que hem de veure alguna cosa perquè hem de fer alguna cosa. I ara... Però, que en principi m'agradaria saber com va això. Doncs no t'ho sé dir bé, la veritat, perquè suposo que hi ha una part d'inspiració i una part de transpiració, que es diu sempre, no? La inspiració ve a vegades de forma sobtada, veient coses pel carrer, llegint, o veient altres fotos, això sí que no et puc dir com, no? I la transpiració és donar-li voltes i voltes i tenir la fotografia o tenir el rest de fer des d'un punt de vista de pensar-hi, rumiar-ho, etc. Per mi la fotografia és un hobby que em treu de moltes malacaps i moltes històries que la vida ens porta, en certa manera, no? Aquesta en concret era el repte de mirades i la tenia bastant clara. Aleshores, com ho vaig fer? La fulla d'afaitar, la vaig servir gairebé cada dia, no? I la ketchup també, la ullera és el que em va costar més, i buscant, vaig trobar unes d'aquestes per casa que es donaven en això del cinema de 3D, i treus la ullera i ja ho tens. Clar, la història està en posar-ho i enquadrar-ho i que surti el que surt. En alguns casos, aquesta idea que pots tenir, aquesta no ho vaig fer-ho, però altres idees, doncs si venen i estàs treballant, agafo un paperet i l'apunto, o faig un esbós a mà, i després ja tinc allà arxiu, ja la buscaré. En aquest sentit, vas fent proves, vas apuntant coses, i l'estructura que fas i fora, i ja està, només. Gràcies. Un aplaudiment per això. El que fa la fotografia reprodueix fins a l'infinit, només té lloc una vegada. Vull dir, jo faig la foto i aquella foto ja es perdé. Ja has passat. Comentaré una miqueta la idea de Roland Barthes sobre la càmera lúcida. I la idea de que quan fas una fotografia amb una persona, en aquell moment hi ha una petita temor en aquella persona. Una mica el que els passava als indis, no? Al principi quan feien fotografia deien que no perquè s'aportava la seva ànima. Però estic totalment d'acord amb aquesta gràcia, amb aquesta teoria. I el moment que fas la foto ja ha passat. Serà una altra foto, però ja serà una altra persona. Al igual que diuen, és que tu li fas una fotografia. L'altre dia parlaven també que m'ho va enviar l'Albert, de fer unes fotos a una taula de ping-pong durant 4 anys, van ser 4 anys, no? I al final, ostres, sap greu que es porti una taula de ping-pong. Empatitzes amb la taula de ping-pong, de quina manera podem empatitzar?
Bueno, pues, tu li fas fotos a una persona durant tots els dies, aquella persona canvia cada dia. És diferent. Tu et sembla que no, però els canvis són obvis. Tots els que han tingut fills sabeu com nosaltres com a pares o com a fills també, no? Que anem canviant i van evolucionant. I que la foto que avui dia jo possiblement faria, demà possiblement ja no la faré. El següent. Tinc aquí el llibre aquest, és una mica d'ells, Sí, la cámara lúcida, todos locos a comprar la cámara lúcida. Una miqueta d'ells, però les idees que té trobo que estan bé com a base, perquè a més ens fa entendre per què som fotògrafs directament. I ell marca, al principi marca un triangle, aquest triangle que ell posa, que és l'operator, l'espectador i el spectrum. Y dirán, hostia, ¿qué es esto? Parece que sea el lenguaje binario, ¿no? Casi no sería. Operator, espectador y espectro. Pues estamos claros, el operator no distancia que tenim a Elliot Herwig, l'operator és el que fa la fotografia, el que té la intenció de fer la fotografia, el que marca la línia per fer la fotografia i el que decideix en tot moment quan farà la fotografia. El segon tema, el segon cas, seria l'espectador. I en aquest cas també és una fotografia de Elliot Herwig, amb el qual està prou clara la tendència. Aquí veiem una dona que està veient la maja vestida, sí? I tots els homes estan allà a la dreta mirant la maja desnuda. Però hi ha una expectació, perquè la fotografia que fem nosaltres hi ha dos temes. Una la faig per mi, que a mi m'importa una merda que el que la vegi pugui opinar. I una altra és que jo la foto que faci és perquè algú la pugui veure i pugui valorar. Una fotografia, si no té una resposta directament, no sé. Mira que jo soc dels que no ensenyo fotos, però entenc que en la fotografia, igual que un quadre, qualsevol revelació artística, ha d'haver la foto i el que la mira. I a partir d'aquí aquella fotografia comença a créixer, comença a volar. Doncs aquí tenim el segon pas, que seria l'espectador, i finalment, amb una altra fotografia clara de Elliot Herwig, seria l'espectro, que seria el subjecte. ¿D'acord? El sujeto es el que nosotros decidimos cuál va a ser el sujeto de nuestra fotografía. Y incideix humor també quan fem les classes. Tenir clar cuál es el sujeto. O sea, el sujeto tiene que ser, quiero que sea este, pues marcado bien. Que la mirada del que ha de veure aquella foto tingui com clar que tu vols dir que allò és el subjecte de la foto. D'acord? Per la qual hi ha aquestes parts són vitals per la fotografia. Fer la foto, qui l'ha de veure i qui per nosaltres és el subjecte d'aquest cas. Elliot Herwig és un dels grandes, és un cachondo, fa unes fotos amb un sentit de l'humor increïble. Estic un vídeo d'ell de 2 minuts amb alguna que trobo que amb la seva edat mireu com fa somriure amb una família. Veritat o mentira també. Aquest és el vídeo, a veure si sóc capaç de acabar la primera. Sí. That doesn't work as well as this one. We're doing dogs, right? Yeah. We're reacting, it's great. Look at the camera. Ready? Yep. Every time Elliot takes someone's picture, I wonder if they really understand the special club they just joined. I've had a long career in photography, some of it in editorial, some of it in personal pictures. Some of my pictures have become iconic. It's more practical to take pictures of famous people because they're more likely to be published. We met at a birthday party in Lower Manhattan. People might not know his name, but his photographs are very well known. I was surprised because it was a crowded bar and he was in his 80s, but he has the charm, the curiosity, and the desire for life. And that was so engaging. Just makes you want to stay around. This one's gonna be lucky. One afternoon, while going through his collection from Cuba, we heard the big news. 1964. The United States and Cuba decided to normalize relations, and they announced the reopening of their embassies after 50 years. Elliot accepted an invitation to return to Havana for a project, and he asked me to go on the road with him one more time. Success is freedom
to do L'Elliot what you Gerwig feel like doing. escriu durant 5 anys una leyenda dins de la fotografia, una leyenda d'humilitat i de respecte, allò que parlàvem d'educació, fotografia. Hi ha un documental, hi ha una pel·lícula que crec que és per Filming, això és un petit trailer de la pel·lícula, però, bueno, torno a incidir, per mi ha estat un sempre dels referents com amb pensaments i frases com a fotografies. Les hem treballat i les hem posat. Llavors, tinc aquí una petita nota. Els fotògrafs que obtenem al moment, aquest moment són imatges que semblen que estiguin fetes sense esforç. O sigui, sembla que, vaya xurra. Allò que diu, hòstia, està allà i pam, i les tens, no? Sense esforç. Però requereixen paciència i reflexos. Per als fotògrafs de carrer és fonamental caminar, cercar, esperar. La paciència sempre compensa. No hi ha atzar. Hòstia, no hi ha atzar. Tu estàs allà i passen les coses. Si no estàs allà, no poden passar. Que en aquell moment estàs allà i s'obre una porta i surt una persona i t'has dit al moment, tu estàs allà. Em molesta molt que em diguin que alguna de les fotos d'algú nostre o del que sigui ha estat una equivocació per sort. No, estaves tu allà. Si no haguessis estat és impossible. A part d'aquí tens tot el recorregut, tens la càmera, tens el funcionament, tens la llum, el encuadre vertical o horizontal, si cuadra a la derecha, si cuadra a la izquierda, si me pongo de abajo, si es un picado, un vertical, si es un nadir, un cenital, y después, vaya churra. Sí, clar, és vaya churra, i també és vaya churra. Instint, agilitat, comprensió i un generós entrenament de llibertàcia visual. Això és una frase que va dir el Jerry Winograd, d'acord? El Jerry Winograd també és un dels grans de fotografia, també amb un sentit de l'humor molt marcat, i que entra dintre del que parlàvem això una de les frases que aquí sí que radica per mi, si entenem això, és fotografia al 100%, que és l'estudio que el punctum, no? L'estudio que el punctum, dirà, hòstia, Joan se li ha ido la cabeza. No, és fotografia i és molt fàcil. L'estudio és tota la base cultural, tota la base visual que tenim aquí. Això és l'estudi. O sigui, jo és impossible que pugui fer fotografies que feia 20 anys. O sigui, és impossible que en 20 anys puguis fer fotografies que puc fer ara, perquè la meva base visual ha canviat. I com nosaltres com a fotògrafs, amb totes les xarxes socials que tenim, tot el que ha evolucionat, tot el món de la fotografia, tenim una base visual brutal. Però brutal, pensem, jo no sé res, tu saps moltíssim. Però molt. A partir d'aquí, amb aquesta base visual, tires de l'altre, que és el punctum aquest, no? Què és el punctum? Doncs és allò, és el puntante, és el que ens crida l'atenció. És el que ens diu que aquella foto, aquella mirada, és diferent. És allò incipient, de fet, té una... Aquí, la definició. Hi ha fotografies, unes certes que ens crida l'atenció, que ens congells, que ens diu alguna cosa. Punctum, que en llatí significa ferida feta amb un ugellet detallant. Aquestes fotos que tenen punctum són les que ens criden l'atenció, totalment de forma subjectiva. Tenim vides i cultures diferents. I quan dic subjectives, perquè a mi pot cridar l'atenció, però a l'Albert no. O a l'Albert no. I el Marc pot cridar l'atenció a una fotografia o una imatge, i a mi no. És que la seva cultura visual és tan gran, és tan diferent. Ja no hi ha de cap tan diferent a la meva que possiblement. Però tots dos hem d'estar d'acord que com a mínim aquella fotografia és una bona fotografia o és una gran... Per mi, qualsevol que fa fotografia és una bona fotografia. Que no hi ha ningú que digui, vaya mierda de fotografia. Aquí no passa res. Aquí a l'exposició de lletres, de llums i lletres, van dir aquí no està, no passa res, no està. Però algú que va venir de fora va dir la idea està bé però les fotos són una merda. Bueno, d'acord, ho accepto. La idea està bé però evidentment això va passar. I que et diguin, quina foto és una merda. Per què? Perquè tu no t'ha agradat? Bueno, possiblement la cultura visual que tens tu, que serà molt més gran que la que té l'altra, jo no puc criticar una fotografia, per favor. Si no estava jo allà per poder fer-la. M'explico i sense passar-me ni... Passem això del punctum i el tal, i anem amb una fotografia de Gary Winograd, meravellosa fotografia, amb la qual una dona blanca als Estats Units als anys 60 i un home de color negre, que ara és això, amb dos micos i tira per adelante, no? I després es criticava aquella fotografia, bueno, tira per adelante directament. Demostra que hi ha sentit aquí
demanar i de criticar una cultura social a la qual va estar conservada, no? D'acord. Bueno, i ara arribem una altra vegada a un altre punt. Aquesta foto no sé de qui és, no tinc ni idea, la veritat, O sigui, si em punxen, però jo més o menys per una mirada i em sona una mica que aquí vos coneix com fa uns... abans d'allò que deia, abans de la pandèmia, no sé què tal el punctum, aquest punctum. Com entens el punctum? El punctum. No explico, Què? Em sentiu sense micròfon? Avui Pues no sé, si el del punctum és una cosa constante, jo crec que això ho han de dir més ells que jo, no? Si són coses que arriben. En aquesta foto en concret és una foto que vaig ficar en una exposició que vaig tenir la sort de fer aquí i va ser la fotografia més comentada, més aclamada, inclús a nivell d'Instagram, que no soc molt activa, però si el que significa és arribar al cor, és el comentari que es va fer més amb aquesta foto i això em va donar molta satisfacció perquè també la vaig fer des del cor. I el que sí que és veritat és que jo personalment per fer aquesta foto no busco el moment, sinó estic molta estona, o sigui, puc estar amb la càmera hores i hores i hores envoltada d'aquesta gent fins que tenim aquesta, no parlaves una mica abans, aquesta empatia o que jo trobo un moment que ells em donen permís per poder fer-la. I això crec que és important. I hi ha una connexió sempre amb les persones amb les que faig la foto. Alguna vegada no, Alguna vegada soc bastant descarada fent fotos, però no és el cas. Però bueno, tu tant de bo ho digui. Bueno, aquesta és una intervenció. Bueno, són intervencions de catarates, que és una intervenció que allà els hi salves la vida amb una... no sé si la vida, però sí que els hi facilites molt la vida amb una intervenció que és molt senzilla, molt ràpida. Què puc tu? I aquesta m'imagino que està punt, però no perquè l'hagi fet jo, sinó per un vell al darrere. L'art ha de ser bonic, ha de ser agradable, sí, però també pot ser una mica del principi del conjunt, no? Bueno, jo soc una mica de les que penso que sempre ha d'haver una mica de... com es diria? Ara no em surt una paraula molt senzilla. De passar-ho malament, no em surt la paraula, no? O sigui, que ha d'haver una mica... Som humans. Sí. Per mi sempre darrere de l'art ha d'haver-hi una mica de mals moments per poder descansar. També hi ha l'humor, hi ha el sentit de l'humor, però jo trobo que el sentit de l'humor està molt lligat amb la por i amb el passar malament. És una manera de portar-ho. Jo almenys és la meva manera de fer-ho. La gent següent, aviam, què surt? Sí. Ui, aquesta és Lola. És Lola. Tenim aquí a Lola. Punctum. Hi ha punctum aquí? Jo no puc dir-ho. No, una cosa, abans s'ha comentat de Montse. Jo no puc dir-ho, sí. Hi ha dos, aquí sempre hi ha l'operator i l'espectacle, d'acord? Nosaltres en principi quan fem una foto és perquè pensem que hi pot haver alguna cosa més en aquí. Quan disparem és perquè pensem, per la qual ja tenim el nostre. Una altra cosa és que després sí que t'han de rebotar, però no perquè una persona no reboti significa que una altra persona pugui rebotar directament, perquè el tipus de fotografia pot haver, hi ha 50.000 tipus de fotografia. Macro, retrato, paisaje, nocturna, diurna, larga exposición, bodega, natura muerta, hi ha tanta esportiva. No. Per la qual jo, tinc claríssim que les teves fotos, primer, m'encanten, les reconec
perquè és Lola, és el que diu el Montse, és Lola, d'acord? I a partir d'aquí pregunto una altra vegada, ja apunto en la foto? Vale, va, sí. Bueno, quan la faig, aquesta precisament estava una mica més pensada, però sempre buscant la llum, no? Buscant aquesta ombra, aquesta petita ombra, buscar el color també. I potser sí que per mi hi és, espero que per algú altre també hi sigui, però bàsicament que reflexi alguna sensibilitat, algú que ens agrada i que a la vegada costa de veure, no? Perquè normalment no veiem la mimosa amb una fulla seca i amb una flor lila i amb unes cames, no? Però buscar això, una mica la sensibilitat de la fotografia i potser una mica també la imaginació, no deixar una porta tancada. Totalment diferent. Al igual que la Montse, he posat dues fotografies totalment diferents que no tenen res a veure, però també són Lola, en aquest sentit. Sí, perquè si em coneixeu una miqueta, doncs busco molt les ombres. M'agrada molt anar pel carrer i mirar les ombres de tot, tant dels arbres com de gent. I aquí m'hi vaig estar sentada una bona estona mirant com anava passant la gent i com anava reflexant la seva ombra a la paret. Això, si algú ho coneix, és el Brogi, que d'entrada no la principal sinó la que està a prop de la parada del bus, hi ha aquests bancs de ciment i just era al matí i reflexava això, la llum, feia les ombres dels personatges que anaven passant. I bueno, aquesta és una de les que em va agradar perquè el senyor no té cap, però té cap en l'ombra. Intenció, tensió, vull dir, són coses que ens passen, que són quotidianes. Són puestos no ordinaris, que no m'agrada la paraula ordinària, però comuns, no? Amb el qual trobes una llum, trobes una ombra, unes línies ben marcades, una estructura, uns triangles dintre la imatge, no saps per què, o sí que saps per què directament. Sí, perquè no només hi ha l'ombra del senyor, hi ha l'ombra de la brana, hi ha l'ombra de l'estructura que hi ha dalt que aguanta les plantetes que s'hi emparren i sobretot la textura aquesta del ciment, no? I la llum és tot, és que si no tenim llum no hi ha foto. Molt bé. Passem la tercera i això és Esther. Esther Llopart. Hi ha Puctum aquí, tens Puctum, Esther? Bueno, aquesta jo el meu Puctum, d'aquella època. Sí. Perquè clar, aquesta evidentment és molt buscada perquè és molt preparada. No és allò que vaig a buscar, aquesta és molt preparada. I bueno, no sé, és una cosa que se'm va ocórrer, de fet molt al començar els teus tallers, que suposo que va ser d'haver-ho descobert i em va venir aquesta idea i vaig dir a la Montse si em podia ajudar perquè els dos papers no podia fer-los jo. És la Montse? És la Montse. Ah, sí? I em va ajudar a poder fer-la, però bueno, també vas fent sobre la marxa, tampoc no... Volia fer una sirena i llavors vas com modificant la idea i segons com vas veient que et va quedant vas dient, doncs m'agrada més així, més clar, no sé què, fins que veus una cosa realment que a tu et transmet, que és el que buscaves, i si li transmet a un altre, doncs no. Però de fet és una cosa que buscava jo, no? La segona que jo faig és aquesta, que també no té res a veure amb una fotografia quotidiana, una fotografia de pell, d'humanitat, que no té més un punt de llum, amb una distància que li fa un minyarel directament, que li fa el punt del subjecte, que dintre de l'enganxa, no? A mi m'enganxa. Sí, aquesta sí que és feta a casa de la meva germana, és la meva neboda. I bueno, veus allà que dius, mira, està posada allà, hi ha la llum... De fet, és una foto que està feta a través d'un mirall. O sigui, jo estic
la nena estava a la meva neu. I llavors això és el que es reflexava amb el mirall. Llavors hi havia la làmpara, una planta, i llavors que la veus i a sobre la làmpara es blava, no sé, que hi ha coses que a vegades quan estàs que tens la sort d'estar amb la càmera allà i dius, ui, doncs aquí té vídeo i aquí té màquina. Llavors, aviam, aquí hem tret 3 fotografies, 6 fotografies de 3 persones amb mirades diferents, 3 persones que estan a la recepció de la fotografia, 3 persones que crec que poden. I si fem una exposició, què tal? Jo us ho dic així. A l'octubre de l'any vinent tenim data. Us ho pacteu, us ho munteu, ho parleu, si voleu. Jo crec que, i aquí queda el Marc i el Ramon, que aquí directament com a testimonis, jo us dic, anem a fer una expo, feu el que vulgueu, com vulgueu, de la manera que vulgueu. Tinc clar que Puctum el tenim. A l'espectre estem, i a l'espectrum és el que heu de decidir directament. Tirem endavant? Vinga, doncs. Bueno, jo amb la Lola, m'hi sento còmode, amb la Montse ja veieu que sí, que ja he fet coses i amb la Lola també. Doncs per la meva part, si es volen, sí. Doncs que anem dins d'un any. D'aquí a l'octubre, més o menys, esteu tots convidats a la celebració de la propera exposició Triunvirato aquí, de dones de l'Ateneu, i aviam què tal, per la qual ja mirarem. Moltes gràcies. Tenim un any per davant, d'acord? Un aplaudiment per elles. He sabut que el Vino Brand no mirava les seves imatges. Jo he posat a vegades dic, escolta, feu una sessió de fotos, no mireu les fotos per tant, deixeu-les, que reposin. Que reposin. Ell de vegades es havia reposar un any sense mirar-les. Un any sense revelar directament. Jo ho comento, deixeu, perquè teniu una percepció d'aquell moment i pot ser enganyosa. De fet, a mi moltes vegades em diuen com anen les fotos i sempre dic el mateix, fatal. Sempre van fatal. Vull dir, el que passa és que al cap d'un temps aquelles fotos comencen a moure's una mica, comencen a ballar i a canviar la perspectiva. Jo tinc molt present la perspectiva que tenia en aquell moment i ell, no vull comparar-me ni molt més amb ell, però ell feia igual. Tot un ell sencer, abans d'analitzar els punts de contacte, sentia que distanciar-se del moment de la pressa l'ajudava a oblidar les circumstàncies en què havia fet la foto i així podia centrar-se en la realització d'una revisió més objectiva. Era objectiu. Ser objectiu de les teves fotografies és molt difícil. Has de prendre distància. Ser objectiu de les teves fotografies és un tema emocional. La fotografia és subjectiva en tot moment. Deixant el temps, moltes vegades van dir que és que ja reposen, és que la nostra percepció també canvia. I una foto que possiblement la faig avui, la miro avui, no m'agrada gens, i possiblement que mai tiro cap foto, la diré a la manera, possiblement dintre una setmana, doncs mira, no estava tan malament. I jo veig fotos de fa 20 anys i dic, ostres, doncs tampoc ho feia tan malament fa 20 anys, d'acord? Passem. Hem parlat ja d'això, de l'estudi, del Puctum, hem vist les fotos de l'Estel de la Lola. Ui, i ara mirem un quadre. Aquí mirem una mica de ràpid. No sé si coneixeu el quadre. Coneixeu? El senyor del matrimoni Arnoldini, sí, directament. Un quadre del flamenc belga, no flamenc belga, el Gran Marais, amb el qual crec que és un dels quadres amb més misteri de la història de l'art. Quan dic misteri és que encara li estan donant voltes si ella estava viva o estava morta en una aparició o no una aparició. Si l'esperma que hi ha de les característiques del cés, si tenia algun tipus de significat. Si el mirall, que és el que dona tot el sí al quadre, en el mirall es donen una mica les respostes de tot aquest quadre, si veritablement que està rodejat directament d'imatges religioses, si anava o no anava. 82 centímetres per 60, ni uno más ni uno menos. Aquestes són les mides d'aquest quadre. Diuen que les medides de veritat que no es mirar directament amb el matrimoni Adolfini. Adolfini que podia ser Arnold Lefranc o Adolfini, perquè també deien que si ell era en aquella època
era un vellut que era el que portava el nom directament. Les Pirinees fa 3 metres i el Guernica 7 amb 7. La carta simbòlica d'aquest quadre fa que ha estat un dels quadres més estudiats de tots els temps. I aquí hi ha una de les frases que també a mi m'agrada molt explicar o comentar. Observeu, seguiu observant, observeu sempre, només així s'arribarà a veure. Aquesta frase la va dir el Jean-Marty Chocot, un enòleg francès, que va molt bé amb l'expressió d'aquest quadre, perquè aquest quadre, si us adoneu, ara passo una mica, això que deia, darrere tenim el mirall, amb el mirall tenim el reflexe, amb aquest reflexe veurem unes taronges que teniu a l'esquerra, i aquí m'és igual que si hi ha unes taronges o no hi ha unes taronges, si ell va descalç o va calçat, si hi ha un peus a l'esquerra o no, si el gos era un de Brussel·les o no era de Brussel·les, si ell estava embarassada o no, perquè deia que a l'època les dones feien les quadres que sí, si el mateix Benall, que és el que surt aquí directament amb aquest posat, si darrere hi ha un cirerer, i com era el cirerer ens indica que les taronges no eren de l'època per la qual tenien dinerets. Mireu la quantitat de coses que podem treure d'un quadre en aquest sentit. Veieu aquí les taronges, veieu aquí el gosset, veieu aquí el senyor Benall. Per la qual, quan parlem de tensió, parlem una mica de que jo aquí, ahir vaig comentar, no? Què fem? El traiem, estem a una distància prou llunyana com poder fer l'exercici, però aquí la idea és agafar aquest quadre, jo entrec i començo a preguntar, què heu vist? I ens adonaríem, jo el primer, que veuríem el 5% de tots els elements que Jean Benall va posar en aquest quadre. Ja no dic el simbolisme que pot tenir o no, però això és atenció, atenció i intenció directament. Mireu una mica, jo us ho deixo aquí, de fet fa poc es va editar un llibret sobre el misteri d'aquest quadre i us deixo que pugueu observar i pugueu mirar una mica la història que a nosaltres, que nosaltres som rebesnets dels pintors, ens va molt bé. Passo. Paul Klee. Dirà, Paul Klee, un tio surrealista, per té dues frases. Deia Paul Klee que l'art no reprodueix el visible, sinó que ho fa visible. Ui, aquí ja tenim el superit. Recordeu que l'essencial és invisible als ulls. I aquí el Paul Klee diu l'art no reprodueix el visible, sinó que l'art el fa visible. I qui pot veure l'art? El que té dintre seu art. El que no porta art, que no és creatiu, no pot apreciar aquest art. Tu quan veus allà una llum, una foto o alguna cosa, dius, oh! I la gent, aquest s'ha arribat. Sí, bueno, però és que jo ho he vist, i tu no. I jo continuo dient, hòstia! I sabes que tu no has vist això? No. Vale, no, és l'art, no és això. Estàs acostumats a mirar-ho d'altra manera. És tan fàcil com allò que es posem les ulleres aquestes que són polaritzades. Hòstia, quan hi ha aquests números que cauen, que és aquell llum que fa i el reflexe que dona, ens ho estem perdent. També va dir el Paul Klee, una línia és un punt que es posa a caminar. Una línia és un punt que es posa a caminar. Tenim aquí l'hora del Paul Klee i ara ja passem una miqueta a la part, no sé on m'anem d'hora, a la part una mica més densa, ¿vale? Porque el arte no es cómodo, el arte no es simpático. Puede ser cómodo, puede ser simpático, pero hay un tipo de arte d'uns tipus de dones, de persones, que van lluitar molt perquè el seu art estigués en el món. I als anys 60 era molt complicat que una dona progressista ja no demanés audiència, sinó que demanés que la veiessin directament. És el que li va passar a la Hannah Wilke. La Hannah Wilke, una dona que des de petita, amb una mare meravellosa que la va tocar en una època que possiblement no li tocava, va lluitar contra tot això. Va començar postulant algunes obres que utilitzaven xiclets, utilitzaven qualsevol tipus d'element i feia vagines, perquè era l'únic que l'home no podia tenir en aquest sentit. Nosaltres tenim pits però no tenim vagina. I a partir d'aquí ella va promulgar i va continuar. El que passa és que les dones, el feminisme aquell tan ranci, la va atacar
perquè deien que venia el seu cos, que ella feia art sobre el seu cos. Llavors la van atacar i ja no tenia prou amb tota la part progressista i patriarcal, sinó que a més tenia en compte tota la part feminista conservadora. Però ella va continuar. Va continuar d'una manera en la qual moltes dones que se sentien igual que ella van acusar i van postular directament endavant. I aquí tenim una foto de les més crues que podem tenir, que és la relació que tenia amb la seva mare. Ella va cuidar la seva mare i ella va fotografiar la malaltia de la seva mare. I va dir que a més volia ensenyar el dolor que podia tenir una persona, que això no estava en l'art, que ser vell, ser gran, tenir càncer i morir-te no és arte. I hay que mostrarlo, s'ha de dir directament. I a més va tenir la valentia de posicionar-se davant i fer-se la fotografia amb ella. Cosa que a més, fins que la mare va morir, perquè ella també després va patir un càncer directament. Quan tenim aquí l'Alexandre Barbie, que en un principi tenia una traducció que l'anglès, perdoneu, que l'anglès tenia dues opcions. El títol era prestat del Marx, i utilitzava per l'artista i feia dues interpretacions, que era valors de canvi o l'imperatiu, que jo crec que anava més ella per aquí, canvia de valors. Hem de canviar els valors. Fora d'aquí, més propaganda que ell es deia autopropaganda directament, fins que va arribar quan ella també va tenir la malaltia. La fragilitat de la vida, la malaltia, el dolor, la inevitable mort van ser temes que Wilkie va abordar la seva etapa de maduresa a través de la relació amb la seva mare. La qual va ser afligida d'un càncer mortal. Wilkie va aconseguir donar-li la malaltia un altre valor i atorgar-li al cos ancià, malalt, d'interior, pels seus tractaments mèdics, una dimensió diferent. I tinc, important, els seus pros i cons i l'extensió de la seva pròpia vida es va convertir en element clau per permetre a Wilkie abordar assumptes de caràcter universal. Per desgràcia, molts, per no dir la gran majoria, de l'enorme actualitat d'avui dia, la defensa de la diversitat cultural, religiosa o ètnica, la denúncia tant d'opressió de la dona com de l'orfanatisme, tant masclista com feminista, la dignitat de la vida humana, el dolor, la malaltia, la vida i la mort. I aquesta dona, fotografiant-se d'aquesta manera, va promulgar ser igual que qualsevol persona, va promulgar que per ser artista directament no només havien de fer coses, sinó que d'aquesta manera podien denunciar, no denunciar, dir això passa, això és veritat i això ho hem d'arreglar d'alguna manera. Fora d'aquí, me'n vaig una miqueta a un altre tema. Quan va començar la fotografia, què feien? Es feien moltes fotografies de morts, no sé si sou conscients o no, però moltíssimes fotografies de morts. I sobretot de nens petits quan morien. Llavors cridaven a tota la família del condado, anaven tots amb la ropa del domingo i es feia una fotografia amb això. No penseu que és una cosa, una aberranis, això és el més habitual. De fet, fins als anys 80, a Casa Galícia encara es feia aquest tipus de fotografia de morts. A la pel·lícula Nosotros de Menava hi ha un àlbum surt un àlbum de gent morta i sabeu que Carlos Areces, l'actor, doncs també va fer un llibre molt rellevant sobre això. Llavors aquí tenim diversos exemples de tota la família ben vestida amb el punt dels morts. I aquí sí que us demano una miqueta d'atenció i de cura perquè aquí entrem en un tema una mica més delicat. Si la fotografia és veritat o és mentida. Amb aquest punt arribem al Telas Foto, una exposició que es va fer el 2022. Al carrer. I tota mentida. Aquesta exposició són persones, és l'última foto d'una persona viva, perquè va suïcidar. Llavors, jo us demano una mica perquè a més, al final del vídeo posa un suïcida no té pinta de suïcida. I nosaltres quan fem una foto, què fem? Sí, foto! Ràpid. No mostrem la nostra cara interna directament, costa molt de treure. Res, dura poc. Totes les intencions... If you're happy and you know exactly what you want to show us. If you're happy and you know it, clap your hands. Bring me sunshine in your smile. Bring me laughter
In this world where we live, there should be more happiness. So much joy you can give to each brand new bright tomorrow. Make me happy through the year. Never bring me any tears. Let your arms be as warm as the sun from up above. Bring me fun, bring me sunshine, bring me love. Això també és fotografia. És veritat, és mentida, no? Clar, ells donen la millor cara fora del programa que podem tenir dintre, per la qual no castiguem mai, sisplau. No perquè, vull dir, és una part de la fotografia, sí, és una part de la vida. Vaig escollir aquest vídeo, més que vídeo, per les imatges de l'exposició va ser tremenda, perquè a més apuntava els valors, apuntava els comentaris dels familiars que estaven al costat. I quan diem això, vull dir, és veritat o és mentira, doncs cadascú. La capacitat de la fotografia és fer-nos veure el que no és. Aquests són els últims vídeos de persones que es van treure la vida. I, bueno, ara, ja que hem entrat aquí, això tiene que arribar otra vez, ¿no? Directament. Per lo cual, una mica d'humor, ¿no? I ara, com fem, com canviem, com revertimos esto directament, de bon humor, jo crec que sí, vam a buscar una mica de fotografia de bon humor, de bon rotllo, i aviam si reconeixeu els filets de les xerrades de qui podem parlar ara. Algú podria dir qui pensa que podria ser? Javier? Javier, ¿qué tal? Hey, ¿cómo levantamos esto? No, la vida és això, no? És humor, és alegria, és tal. Fotografia, no fotografia d'humor, fotografia d'estar atents. Fotografia de ser conscients, de fotografia de veure què passa. De que estàs en un moment, no tens la càmera i treus el mòbil i pam, i dispares allà, no? És una mica fora del Javier. A part d'això, sabeu, va fer una xerrada aquí, digui les fotos aquí al Tainàs, però és que és un todoterreno. Ell com diu, jo, de veritat, quan sigui gran vull ser com ell. Javier, anem a veure un parell de fotos? Vinga, tot dit. Aviam, què tal? Aquesta, a mi, la que ve ara em roba el cor. Porque es que lo de Cartier son de momento, sí, no hay otro momento, ¡pam! Y me dispara esto, Javier. Un coche Murtubori. ¿Y qué pasa? Nova ubicació, joder. Perdoneu, si algú és familiar del... No, amb el màxim respecte, Javier. Què és la fotografia per tu? Una putada. És això, això ho hem de contextualitzar fent el curs teu de fotografia de carrer en què ens posava reptes, tocava el Cartier-Bresson, llavors bueno, tu ens dones peixet, no? Ens poses la mena a la boca, anem mirant fotos i bueno, llavors jo recordava una de les que havia vist que era doncs, un cotxe de morts que anava en una direcció i si no recordo malament una senyora amb un carretó amb un bebè doncs que anava en direcció contrària, no? I era com això, els dos camins de la vida, no? Una que comença i una altra que s'acaba. I bueno, doncs vaig sortir de casa allò tot estressat de fer els exercicis del Joan i vaig anar a la plaça de la Vila, vaig veure que hi havia un cotxe mortuori, estaven en un enterrament i vaig, bueno, de seguida vaig lligar caps i vaig veure si trobo aquesta foto, no? I em vaig parar a petar allà a veure si passava un cotxe, algú amb un carretó de nens i tal i qual, i el cas és que, bueno, de fet vaig veure un que s'acostava i vaig dir, oh, aquesta és la meva alineació d'astres. Però no, resulta que el cotxe de morts va marxar i ja va marxar de la plaça de la Vila i ja va marxar en direcció cap a l'altre centre, no? I llavors doncs vaig pensar, vaig a aquest carreró i com que sé que passarà per allà, doncs vaig a veure si i ja que és una alineació d'astres i per allà passes algú amb un carretó de nens, el cas és que quan va passar el cotxe vaig disparar. No, malauradament no va haver el cotxet de nen, però després quan estava a casa vaig veure el
dius tu, no? Jo no deixo de reposar massa les fotos, ho admeto, però no vaig veure una nova ubicació fins que vaig estar davant de l'ordinador. Llavors va ser com, hòstia, això te'l sou què? Tenim aquí 3 coses que hem comentat. Una, la cultura visual, ella havia vist algú semblant i volia més o menys repetir, una repetició des del seu punt de vista. 2, va projectar aquesta això, va buscar-la directament. I tercera, d'un no error, sinó d'algú que va sortir aquella foto, que no va ser conscientment directament això, però va treure la foto. Per la qual compleix una miqueta les coses que hem dit de la cultura visual, de la molta foto. Hi haurà gent que dirà, hòstia, que original, clar que és molt original. O sigui, a mi és que m'ha encantat. Això de la ubicació, sabeu que el meu humor és que sí, no? Però, clar, és que no trobo. Si algun dia em moro, sisplau, per algú parli una foto de casa. Que sí, que m'encantaria de veritat, Ostres, la trobo genial, genial. La següent és una mica, bueno, ja és una mica sí, més pausada, més cantada, però en un principi aprofitem tot el que tenim al carrer per poder fer coses. Ostres, tenim una quantitat de grafitis i imatges a Barcelona. Un dia va dir a Manuel Ordillos que era de los grandes sitios donde había grafitis, la paraula que tenim, no sé qui no vas dir, però que seria un dels punts referencials a nivell d'aprofitar imatges i aprofitar doncs el sentit, el punt d'humor, no? Javier, en aquest cas seria això? Sí, aquesta també va ser emmarcada en el curs de fotografia de carrer i el dia abans havia anat a Molins de Rei i allà a l'entrada del poble hi ha aquesta botiga de vinils i em va fer gràcia aquest vinil, no? I vaig passar per allà i vaig pensar, això podria donar el seu què. I, de fet era en moment de pandèmia, de fet sempre que porto la mascareta i tal, i llavors va ser en plan de, també fer els teus cursos treu de la zona de confort, i jo no faria aquestes coses. El cas és que vaig acabar anant el dia següent a primeríssima hora perquè no hi havia que es passa bé el carrer veient com feia l'imbècil i va ser aquesta cosa. Llavors, a banda de ganes d'aprendre, coneixement, creativitat, paciència, persistència, passió, atenció, concentració, imaginació, intenció, flexibilitat, visió, curiositat, empatia, responsabilitat, estil, detall, sensibilitat, comunicació, innovació, de ser innovació, de ser autocrític i constant com tots vosaltres, que sou tot això directament, ens faltaria una mica de sentit de l'humor per donar-li un punt més a la fotografia, Javier? Tenia que deixar de ser una mica més tan serios i quan anem a fer fotos els posem serios, no? Ese grunyón que a vegades diu la Javier, estàs a grunyón. Sí, jo soc un grunyón directe, però jo crec que aquest sentit, aquesta pincellada d'humor, totes les fotos sortirien amb una miqueta més d'oli, possiblement. Jo penso que al final, per mi la fotografia ha vingut a omplir un forat de la meva vida, no? Jo ho tinc com a hobby i llavors, penso això, que a vegades no diré que tinc una vida trista, però és allò que quan et passes tot el dia treballant... Escolta, això estan gravant, ho veurà. Sí, no hi ha por. No, però vull dir que és això, igual has tingut un mal dia, has d'haver aguantat algun imbècil a la feina i per mi aquell moment de tot això, que dius, l'Instagram és una gran eina per fer ull, i el fet aquest de començar a veure fotos i fotos i el fet de trobar-ne una que treu un somriure, doncs a mi personalment m'agrada, o jo sempre dic que sóc el friqui que està a tots els grups on estic ficat al WhatsApp, doncs sóc el hub així de les parides dels memes, no? I la gent ja ho sap i llavors sóc com el distribuïdor. Però és això, vull dir, si tu estàs mirant el mòbil i tens alguna cosa que et fa somriure, doncs a mi personalment m'agrada, no? I llavors, doncs, diguem que quan pots fer una foto d'aquestes, que normalment és trobar-la, que et pot trobar un somriure, doncs penso que a mi m'agrada, doncs espero que vosaltres també. Però diu, Javier, sisplau. Una altra cançó que vaig a posar. Etienne Klein, el francès del 58, físic especialitzat en física i teòrica i filosofia científica. I no s'ha hagut una altra cosa aquest senyor que posar un tuit
adelantant-se a la notícia directament, la qual va posar que una estrella, un planeta al costat de Centauro es va adelantar, ¿vale? El tio es va adelantar directament. I va posar, i ja no sigui sinó per tuit, o sigui que si ho veu aquí, tota la seva feina, si una estrella al costat de Centauro havia estat descoberta, ¿no? Bueno, acte seguit, els jefes todas las alarmas, como puede ser que aquí en Francia me salga y me diga tal, ja el veieu allà, que la cara tampoc és que sigui protagonista directament, fins que surt la contranotícia en la qual asseguren que això no és un planeta sinó que és una rodaja de chorizo directament. Per la qual tornem una altra vegada a la mentira. O sigui, no ho digui el senyor, hem de dir, ostres, todos hemos creído de que aquell era un planeta que estaba al lado de Centauro, Centauro es lo que está más cerca del Sol. No, lo hemos creído, porque lo decía él. És allò de la raspa que sempre diem, una raspa de peix, que moltes vegades dic, una raspa de peix en un plat és una raspa de peix. Una raspa de peix en un quadre en un museu és una obra de arte. ¿Quién lo dice? Nadie, pero una raspa de pescado en el plato ya está, y allà, pues aquest senyor diu que això és una estrella, i si ara vosaltres veieu, és una roxa de xurís, d'acord? D'acord, continuem a la veritat i mentida, una altra vegada dels temes aquests. Entro ràpid amb el senyor Luis Aguer. Sabeu que aquest és el que es va copiar de l'invent de la fotografia del senyor Nietzsche, però ja no entrarem amb això. I diu el senyor Fontcuberta, sabeu que és un dels meus... soc fan del Fontcuberta, que és la primera mentira en fotografia. La primera mentira és aquesta fotografia de vistes del Boulevard du Temple a l'any 38, 8 anys després que es promogués la fotografia com a i seria aquesta fotografia, d'acord? Una fotografia que dit de la llegenda, jo no puc assegurar que està feta entre 7, 10, 15 minuts. Un altre punts posa una hora, més igual, és un temps d'exposició ja. Què passa? Que això és com el Passeig de Gràcia. O sigui, això en un principi està ple de gent. Bueno, el Passeig de Gràcia no en pandèmia, sinó el Passeig de Gràcia d'ara. Que està ple de gent. Vosaltres veieu gent? No hi ha ningú. Per què? Perquè no hi ha exposició, gent hi havia carruatges, hi havia cavalls, hi havia cotxes. Però una vegada feta la foto, què va passar? Què va dir? Aquí me falta alguna cosa, falta l'humanitat. De fet, és la primera foto que surten persones. És la primera foto que surten persones directament. I va posar unes desabotes, aquí, i un client. I això li va donar perspectiva, li va donar tamany. Necessitem algú que ens posi el tamany per saber el gran que és això. Si us adoneu, és una llarga exposició perquè, fora que no es veu ningú i aquí seria ple de gent, a més es veu difuminadet, però hi ha una part del cos que està més difuminada que la part aquesta que està molt més nítida, per la qual jo no sé si va estar 5-7 minuts a les dejabotes, continuava fent la seva feina, per la qual està tot mogut aquí, però la part dels peus, de la fotografia, aquí veiem tot el també, queda nítida. Per la qual és una altra de les mentides. Moltes vegades no els tallers fem allò en l'exercici de llarga exposició que només estaven i no et veus. Sí? O aquella foto que podem fer a la Rambla, que poses a una persona quieta, parada allà, i que passi la llei i fas una exposició un minut. La persona sortirà i tots els altres com sortiran. O com fantasmes o ni sortiran directament. Per la qual, veritat o mentida. La fotografia com a eina de memòria i tradició. Bueno, hem parlat de veritat i mentida, però hi ha també la fotografia que utilitza la seva manera d'expressió com manera de captar més aquests punts tradicionals, aquests punts emotius. Tinc una frase, fotografia no és memòria, il·lusió, metàfora, associació i record, permet registrar, emmagatzemar, transmetre, distribuir, arxivar i interpretar espais i moments de vida. Imatges que amb el pas del temps poden convertir-se en fites de la nostra memòria. La bellesa i espectacularitat de les fotografies de castells i les emocions i els sentiments que transmeten poden captar i es converteixen en art més enllà del castell i de la diada. Rostres, mirades, mans, braços, esforç, voluntat, emoció, sensibilitat, angoixa, passió, veritat. Com la vida mateixa, un grup de persones on cadascú té la seva missió, igual que la vida, quan algú cau, cau tot el grup. I en aquest cas, hi ha una sèrie de fotografies, no sé si la recordeu, fa poc que s'han fet públiques, encara que això, us reconeixeu a l'artista, el senyor Josep Silva Comprano.
tenim aquí el Lluís Regular, amb el qual va fer una sèrie magnífica, però no per això, vull dir que amb el Lluís ho he parlat moltes vegades, ara comentaré una miqueta aquí, perquè que no conegui el Lluís, fa temps que ens coneixem, ha tocat diversos pals, però una cosa que sí que em va dir que, hòstia, que tenia, és que va començar a fer fotografia el 2012. El que lamento és que no va fer taller d'iniciació amb mi, perquè jo encara no estava a l'Ateneu, però va fer un taller d'iniciació i a partir d'aquí va començar a estudiar, a formar-se, a fotografiar, a anar a diversos puestos i ha tocat diversos pals de la fotografia. Que li he donat ara un premi nacional de fotografia, sabeu que amb els premis Inés, però hi ha un recorregut, quan tu veus una cosa, Lluís, t'ha costat molt fer aquesta fotografia. Jo mai t'havia vist fotos de castells, t'havia fet fotos de correfoc, t'havia fet tipus estudi amb les nenes, que vas quedar també segon o tercer de Catalunya amb aquell estudi, però és que és una passada. És que ara quan veieu les fotografies, digue'm alguna cosa, perquè no sé. No, ara, tot això dels castells és una mica nou, no fa gaire que ho faig, també una mica la pandèmia és el que ens ha fet canviar una mica el xip. Jo abans m'agradava molt fer fotos del paisatge, llarga exposició, viatjar per fer fotos, fer viatges fotogràfics directament. El fet de no poder viatjar durant un temps m'ha fet canviar una mica la manera de fotografiar, i ara estic més en temes de correfocs, castellers, estic fent molta cosa últimament de castellers i semblen fotos fàcils, però s'han de preparar, no preparar la foto en si, sinó... Tu et sembla fàcil? Jo, en la composició, mira, la primera, la part positiva d'aquesta imatge és brutal. El puctum aquell que dèiem t'atrapa. Una composició tan... perquè denota humanitat, o sigui, això no és un parell d'abelles. La proporció àurea, què diem, no? Clar, és estar en aquell moment i mig centímetre, perdona, mig centímetre... S'ha de conèixer el bon casteller, per començar. Tots hem vist castells, però s'ha de saber una mica com funciona tot, en quin moment es preparen, en quin moment comencen a treure les ordres de protocol, comencen a fer... Això que a vegades hi ha samarretes que posa donar pit, donar pit en aquest cas seria fer pit en pit, per formar la pinya, i tot això és el que passa durant uns segons, has d'intentar captar-lo, també hi ha molts intents a vegades, i després també hi ha un procés de reenquadrament una mica per intentar desviar la mirada de l'espectador al punt que m'interessa a mi i en aquest cas és una sèrie de 5 fotos que el que és. Són de diferents dies, de diferents anys fins i tot i de diferents colles. El que s'ha intentat aquí és explicar a un jurat que sabíem que era de fora d'Espanya què són els castells amb 5 fotos, sense paraules, diguéssim. I en aquest cas va ser la formació de mentre es preparen per fer la pinya, fan la pinya, comencen a pujar la foto anterior, aquí ja veiem el castell pràcticament format i l'última foto és la celebració d'un cop en aconseguit. Quan parlem d'emoció, quan parlem... És el que hem anat parlant durant tota la sèrie, sabia, o sigui, té coneixement del medi, sap els tempos, té la tècnica, sap composar-se, i tot va quadrant directament, i l'última és que només mirant les expressions de joia, d'alegria que em transmeten, clar, és que diu, sí, és fàcil, o sembla fàcil, vale, trobo que és meravellós. Inclús la part cromàtica, la combinació, la part cromàtica, el punt de contrast, sí que hi ha un revelat important, però és que la gestió dels elements, d'aquestes cares, no? Cada post és un quadre. És que podem veure que cada expressió és un quadre, que podem estar aquí i mirant només les expressions. Trobo meravellós. Allò que havíem posat, la fotografia és una gran afició que permet expressar i mostrar el seu punt de vista de llocs que visiten de les persones o esdeveniments que pots fotografiar. Va començar el 2012 amb la seva inquietud que seguia aprenent.
tot seguit aprenent, només faltaria. L'ha fet provar altres disciplines dins de la fotografia, com els desconegudes per ell, que en aquest que va ser els castells, el retrat i més recentment la fotografia de castells. L'octubre de 2023 ha estat guardonat com el Premi Nacional de Fotografia de fotoreportatge de la Confederació Espanyola de Fotografia amb la col·lecció de les 5 fotografies. Jo estic encantat de tots els que heu vingut aquí al programa perquè cadascú ha tingut una part de mirada, una fotografia totalment diferent a la de l'altra. O sigui, i poder tenir avui aquí, doncs, amb aquesta sala, perquè ha sigut aleatori, però aquí podíem entrevistar qualsevol d'aquí i podíem tenir fotos extremadament per poder relatar històries. Com ingressar, no acabo. No és un atraco esto, ¿eh? No, 2024 podem fer una xerrada. Una xerrada, si voleu, de castells. De castells. Com jo dic a tothom, podeu parlar del que us doni la gana. Però, sí, 2024, pactem una mica? Sí. El bar està bé? Sí. Doncs, escolta, un fort aplaudiment per Lluís. I acabo ja la fotografia com a reflexió. Una altra mentida de la fotografia, allò que deia, que anàvem a casa de la retratista a fer unes fotos i portava la roba dels diumenges, ¿no? La ropa de los domingos, bien peinaditos, que para la mamá sonriendo directamente y venga ya fotos aquí. Porque claro, somos una gran familia, todos nos llevamos bien, nos hablamos con todos somos una maravilla. Esto es divino, todo sonriure, venga, que otro quieren. Venga, los dientes, ¿cómo es aquello de dientes? Que jode, ¿no? Sí, no? Pues això, mira aquí somriures amb l'americana d'anar al col·le, de llegar a jugar a futbol al nen, és una passada això. Per qual, tot veritat. La fotografia relata el que hi ha més. Vull dir, aquí, mira, que passada. Inclús la petita són d'anunci directament, saber que se compliqui y bueno, vamos a buscar otros de mis dos referentes, que serían directamente la familia Monster y la familia Adams. Menos mal que aquí miércoles no sonríe, que es la mejor parte que no se está sonriendo. Si sonriera sabemos que se encuentra mal, ¿verdad? Pero fuera de això, tornem una altra vegada a la veritat o la mentida de la fotografia. Quan parlem dels suïcides, quan parlem de la gent que mor, quan parlem de les malalties, quan parlem de la veritat, de la bellesa i la bellesa, doncs tot dependrà una mica de la nostra percepció, de la nostra biblioteca visual, de la nostra educació, de la nostra intuïció, per tantes i altres coses que avui hem parlat. I això és un petit vídeo i acabem, que es va fer a Dinamarca, de com no tenim que encasillar, de que tots són persones amb ànimes diferents, amb un munt de defectes brutals, que a més quan entren estan tots molt seriosos i això, però que a la llarga trobo que com la fotografia anem passant per diverses etapes i no sé jo que digui que jo m'agrada més o m'agrada menys, sempre hem de respectar el respecte, l'educació i la bona... i ser bona gent. Aviam si va. It's easy to put people in boxes. There's us, and there's them. The high earners, and those just getting by. Those we trust, and those we try to avoid. There's the new Danes, and those who've always been here. The people from the countryside, and those who've never seen a cow. The religious, and the self-confident. There are those we share something with, and those we don't share anything with. Velkommen. Jeg kommer til at stille jer nogle spørgsmål i dag. Nogle af dem kan godt være lidt personlige, men jeg håber, I vil svare ærligt på dem. Hvem herinde i rummet var klassens klovn? Hvem er bonusforældre?
And then suddenly, there's us. We who believe in life after death. We who've seen UFOs. And all of us who love to dance. We who've been bullied. And we who've bullied others. And then there's us, the lucky ones who've had sex this past week. We who are broken-hearted. We who are madly in love. We who feel lonely. We who are bisexual. And we who acknowledge the courage of others. We who have found the meaning of life. And we who have saved lives. And then there's all of us who just love Denmark. So maybe there's more that brings us together than we think. TV2 Denmark. All that we share. Tots tenim parts en comú, som humans amb tot el que comporta. Per la qual una foto que vam fer el juliol de 1921 a l'hotel Overlook, amb això acabem la xerrada. Vull agrair a tots els que heu col·laborat, a tots els treballadors de la paciència i res, jo us aplaudeixo a vosaltres, ha sigut un plaer i ens continuem veient. Però ja veig que algú no se li va fer tant. Per la qual, no sé on és. Mil gràcies per tot, de veritat, molt amables i ens veiem a la propera. Vinga, gràcies.